Ja ho veus, són maneres diferents de morir. William Shakespeare, de 38 obres de teatre, apareixen 77 maneres diferents de morir. Aquí, per exemple, hi ha assassinats per part de cosins, hi ha ofegaments sota de coixins, enverinaments amb líquid, amb cervesa. Aquí hi ha picades d'escorpits, decapitacions per part de cretins, algú que es mor dins una bota de vi, suïcidis. I després ho portem al temps modern, no? Amb un secador et pots cremar els cabells, a la platja et pot atacar un tauró, als Pirineus, si vols fer bivac, et pot atacar un os, obrir la porta a un boig perillós, per exemple, hi ha aquest momentet, saps, que et trobes aquí el psicòpata de torno. Estar en el cotxe d'un mafiós, vendre't els ronyons per internet, o a la pot. No molestis les abelles als camps, en fi, hi ha una mena de rap i interactuem molt amb titelles. Aquesta part agrada molt al sector infantil, juvenil, i a nosaltres també, perquè quan 50 anys qui no ha tingut un Playmobil a casa, no? I ha interactuat i ha jugat, i tot aquest univers. Ens agrada molt mesclar, fusionar, música, titelles, clown, mim, humor gestual, en fi, fem una barreja molt gamberra.